Toni, sembla que ja tenim aquí els primers núvols. La pluja, però, es reserva a demà. Arribarà demà, Efectivament, demà haurem de fer servir el paraigua en un moment o altre del dia a gairebé totes les comarques. Les pluges sembla que arribaran cap al migdia. Costa matisar una mica els horaris. Ja en fem prou dient si ho farà o no. Tot sembla indicar que sí, que plourà, més aviat poc, però ho acabarà fent a tot el territori, i també nevarà a la muntanya. També canviarà de fesomia el paisatge del Pirineu. El després, al darrere, entren vents al nord i la setmana que ve baixen les temperatures. Doncs ja toca, ja l'estàvem esperant també el fred, no? Per el calendari, per tot plegat. Acabarem aquest novembre amb més fresqueta, en tot cas. De seguida, el Toni Nadal ens dona més informació. Tota la informació. Nosaltres us esperem demà a 2:15. Gràcies per la seva atenció. Bona nit. Fins demà.